temporada. Benvinguts i benvingudes a l'espai informatiu de Sueca Televisió d'avui, dilluns 1 de juliol. Sumari i comencem. La Festa de la Diversitat al Casal Jove el divendres i la representació de Mi Federico al Bernat i Valdoví foren actes organitzats per la Regidoria d'Igualtat per commemorar el Dia de l'Orgull LGTBIQ+. Alumnat de primer de batxillerat de l'IES Joan Fuster, inspirats en imatges antigues de l'Arxiu Municipal, han creat un mural al carrer Cronista Burguera com a projecte final de curs d'art urbà. I comencem aquest espai informatiu parlant-nos de la destitució de competències dels tres regidors de Sueca per Davant. Els tres regidors de Sueca per Davant han sigut destituïts de les seves competències delegades i dels sous corresponents. D'aquesta manera, les regidories d'Esports, Contractació, Comunicació, Seguretat Ciutadana i Senda, Serveis Jurídics, Igualtat i Diversitat, Sanitat i Unitat de Prevenció Comunitària en Conductes Addictives, Gent Gran i Immigració, passaran de moment a ser assumides per l'alcaldia. Des de fa uns dies, alguns mitjans s'havien fet ressò d'una possible moció de censura per part dels independents, la qual cosa a hores d'ara ha desembocat amb aquesta acció per part dels socialistes. Des de Sueca per Davant han emès un comunicat en el que, entre altres coses, expliquen que la mala sintonia entre alguns dels membres i també les diferències pel que fa als criteris que afecten a la gestió dels recursos municipals han arribat a un punt de no retorn. Fem ara un repàs als actes commemoratius de l'orgull LGTBIQ+. El passat divendres, el Casal Jove es va omplir de gent per celebrar la Festa de la Diversitat, acte organitzat per la Regidoria d'Igualtat i que està dins de les activitats al voltant de la commemoració de l'orgull LGTBIQ+, en el municipi. Així, coincidint amb la celebració del Dia Internacional, es van programar, després de la lectura del manifest, una sèrie de tallers i activitats lúdiques reivindicatives en suport i visibilitat del col·lectiu. Al final d'aquest informatiu es deixarem amb la lectura d'aquest manifest. I continuant amb aquesta commemoració, el diumenge el Centre Municipal Bernat i Valdoví va acollir la representació teatral Mi Federico, una proposta de la companyia suecana L'Últim Toc Teatre, amb l'actuació d'Emili Chaqués i la direcció de Joan Miquel Reig. L'obra tracta la vida de Federico García Lorca des del vessant més humà i emocional de l'escriptor i poeta. I els informem que el parc de xocs d'aigua estarà disponible fins el 30 de setembre. Des del 20 de juny ja està obert el parc de xocs d'aigua situat al carrer Mariano Marquès Ortells i Jaume I. Aquest espai d'esbarjo per a tota la família estarà disponible fins al 30 de setembre. El seu horari de funcionament serà de 10 del matí fins a les 2 de migdia i de 5 de la vesprada a 9 de la nit. Alumnat de batxillerat de l'IES Joan Fuster de Sueca transforma una de les parets del pont del carrer Cronista Burguera en una obra d'art urbà. Aquest aspecte presenta el mural que l'alumnat de primer de batxillerat de l'assignatura de dibuix artístic de l'Institut Joan Fuster va realitzar en una de les parets del pont situat al carrer Cronista Burguera. Es tracta del projecte de fi de curs d'art urbà. Començarem explorant un poc el concepte de lo que és l'art urbà, el grafiti, i estigarem treballant tot el curs fent projectes en llibretetes, explorant el concepte del projecte. Algun tanteig hem fet en les parets de l'institut, cadascú ha fet el seu grafiti, i que ara a final de curs havíem decidit plantejar un projecte a l'Ajuntament en un nom així un poc especial, no? Sueca en la memòria, i anarem a la biblioteca, a l'arxiu municipal, i estarem mirant imatges de la Sueca antiga, i els xiquets estigueren agarrant fotos i mirant imatges, i amb aquestes imatges cada un presenta un projecte, i
pues això, alterarem un poc la imatge tradicional de la foto, intentant pues, traslladar el llenguatge de la foto antiga al món actual en el concepte del píxel. Nosaltres des d'ací, des de l'Ajuntament, el que hem fet és col·laborar amb ells, tant la regidoria d'Educació, que és la que me pertoca a mi, com la de serveis municipals també, pues, en facilitar-los que són els materials i pues, facilitar-los el lloc on puguem fer i ser mural. Entre tots els dissenys proposats es va triar el de l'alumne Arnau Martí, qui es va inspirar en una fotografia antiga d'un home treballant en un camp d'arròs. M'agrada molt la fotografia aquesta perquè es veia molt bé a l'home treballador quan estava al camp d'arròs i tot, i m'agradava molt la idea de poder transmetir aquestes fotos cap a Sueca d'avui en dia. Aleshores el que vaig fer va ser duplicar la persona per a donar-li un toc més actual, més modern, pixelar un poc la part de baix i unes taques de color. Avui dilluns el dia ha començat gris i amb precipitacions. Els núvols i les pluges desapareixeran de sobte durant aquesta pròxima nit i matinada, quedant el cel ras i deixant que el sol lluïsca i calfe demà dimarts, restant temperatures més altes al centre de la jornada. Demà les màximes tornaran a rondar els 28 graus a les hores centrals i les mínimes seran tropicals, no baixant dels 20. I així transcorrerà l'horatge durant una bona part de la setmana amb una situació estable, llevant fluix i temperatures altes. Tal com els havíem avançat, els deixem a continuació amb la lectura del manifest per a commemorar el Dia de l'Orgull LGTBIQ+, que va tindre lloc el divendres al Casal Jove. I a continuació un nou capítol del programa La Tercera Fase. Nosaltres tornem demà amb més informació local. Adeu. El Dia Internacional de l'Orgull LGTBIQ+, se celebra en commemoració dels disturbis de Stonewall en Nova York, en 1969, i va suposar l'inici del moviment d'alliberament homosexual. És, sense dubte, la commemoració més lligada al concepte d'igualtat, de llibertat i de respecte a la diversitat. Este crit reivindicant la igualtat i el respecte van suposar el naixement dels drets del col·lectiu LGTBIQ+, drets que en els nostres dies i en la nostra societat podem considerar com consolidats. Avui, Dia Internacional de l'Orgull, podem sentir-nos com a societat i com a poble orgullosos i orgulloses de ser un país i una comunitat valenciana exemplar en el respecte cap a la igualtat de totes les persones. Una societat democràtica, diversa i respectuosa amb tots els seus membres. Una societat en la qual no sols no existeixen exclusions per motius d'identitat i expressió sexual, sinó que se sent orgullosa de la seva diversitat. No obstant això, queda molt per fer i molt per lluitar. Començant per recordar, solidaritzar-nos i alçar la nostra veu per totes les persones de molts llocs del món on l'homosexualitat segueix penalitzada. Molts països en els quals les persones del col·lectiu LGTBIQ+, són perseguides, amenaçades i fins i tot executades per simplement expressar els seus sentiments. Des de l'Ajuntament de Sueca i en concret des de la Regidoria d'Igualtat i Diversitat, ens adherim al manifest de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i volem aprofitar este dia per a reiterar el nostre compromís i suport al col·lectiu LGTBIQ+. Ho fem per defensar la llibertat, la dignitat de l'ésser humà i el respecte de totes les persones a viure la seva orientació sexual com lliurement desitgen. Es tracta d'una cosa tan senzilla com deixar a les persones viure en plenitud i llibertat els seus drets. Una cosa tan valenta com denunciar qualsevol manifestació de LGTBIQ+, fòbia, i una cosa tan bonica com deixar que la gent senta i estime en plena llibertat. Avui volem també reconèixer la llavor de tantes persones que a títol personal o en desenvolupament del seu treball lluiten per aconseguir un món més just, més humà, més respectuós amb la diversitat i més igualitari. Estem orgullosos i orgullosos i som conscients del que hem aconseguit.
Hem de continuar treballant per l'abolició de qualsevol inici de discriminació en els drets de les persones LGTBIQ+, impulsant polítiques basades en la llibertat, en la diversitat i garantint els drets d'aquest col·lectiu. Celebrem, doncs, l'orgull, celebrem la dignitat de les persones, celebrem la llibertat i celebrem la diversitat. Moltes gràcies. El suport de pensions dignes al col·lectiu LGTBIQ+, en el Dia de l'Orgull. Un any més, el col·lectiu Pensions Dignes se sent orgullós de poder celebrar, junt a Cor de Prisma, el seu dia i el dia de milers de persones que poden viure en llibertat la seva sexualitat. Cal recordar que no fa tants anys un organisme com l'OMS classificava l'homosexualitat dins de les malalties mentals i va ser el 1990 que la va eliminar de la seva llista. Volem acompanyar el col·lectiu LGTBIQ+, i lluitar contra el retrocés que aquest país ha experimentat en totes les comunitats autònomes on manen la dreta i l'extrema dreta, com és el cas del País Valencià, al Consell. Ara més que mai es produeixen més casos de LGTBI-fòbia, és a dir, situacions discriminatoris, odi, prejudicis, rebuig cap a més formes de ser i estar al món. Segons la darrera enquesta de l'Agència de Drets Fonamentals de la Unió Europea, el 38% de les persones LGTBIQ+, va afirmar rebre insults, amenaces i assetjaments en els darrers 12 mesos. Pel que fa a l'estat espanyol, el percentatge s'eleva al 41%. Com erradicar la LGTBI-fòbia, és a dir, qualsevol forma de masclisme, discriminació i violència? Cal establir unes polítiques públiques efectives, amb recursos materials econòmics, humans i socials suficients per previndre, detectar i intervindre contra la LGTBI-fòbia, amb polítiques transversals des de la infància, la joventut i les persones majors. Des de l'educació s'ha d'apostar per la convivència, la diversitat i la inclusió, sense oblidar la salut, importantíssima, com són la teràpia hormonal, medicació relacionada al VIH o teràpia psicològica, uns serveis socials i mitjans de comunicació que facin visible les discriminacions i violències que pateix el col·lectiu. Per acabar, és important recordar que amb els governs conservadors i ultradretes s'estan perdent en un tres i no res tot el que el col·lectiu LGTBIQ+, havia aconseguit després de molts anys de lluita. Que aquest Dia de l'Orgull servisca per agafar impuls en la lluita per mantenir els drets conquistats, i és que encara falta per assolir. Nosaltres, com a col·lectiu pensionista, serem sempre al vostre costat en aquesta lluita per la llibertat, la igualtat i la dignitat en els 365 dies de l'any. Visca el Dia de l'Orgull!